Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquell món d'enyorances, amor i calma, perfumat de lluna. La veu i la guitarra de Paula Merino i Irene Poncela, alumnes de l'Escola Municipal de Música del Prat, han estat les encarregades d'engegar la lliçó inaugural del curs 2018-2019, un acte ja tradicional a la nostra ciutat que marca l'inici de l'any educatiu. Enguany s'ha reflexionat sobre el paper transformador de la societat que té la cultura i com les administracions públiques han de participar activament en el canvi del model educatiu actual cap a un sistema que combati les desigualtats socials. En aquest sentit, l'alcalde Lluís Tejedor ha refermat el compromís de l'Ajuntament amb aquest nou model educatiu. Els poders públics hem d'invertir de veritat en construir comunitats, diguem-ne, corresponsables, on la peça fonamental el constitueix la docència i els projectes educatius de centre i l'aposta decidida per un model d'escola pública, nacional, laic, inclusiu, integrador, de qualitat, obert a la renovació pedagògica. Des de la Regidoria d'Educació s'ha volgut posar el focus en el paper central que juga la comunitat educativa en tot el procés transformador de la societat, una tasca que des del consistori asseguren que és fonamental per l'èxit del procés educador. Aquest aprenentatge que a més estem fent conjuntament en aquest projecte també ens ha de servir per fer front als nous reptes que ens planteja l'educació del segle XXI a la nostra realitat, amb el compromís de tothom: mestres, professorat, famílies, AMPAs, AFAs, entitats, agent, artistes del territori i les administracions som clau. Clau per assolir l'èxit i donar resposta a les necessitats que ens demana la nostra societat. El treball comunitari, la implicació de totes i tots, és la millor forma d'aconseguir-ho. Per la seva banda, la Generalitat també ha expressat la necessitat de transformar el model educatiu per adaptar-se als canvis socials. Actualment, l'educació se situa en una cruïlla de canvis i ens cal redefinir el sentit de l'aprenentatge avui. Hem de deixar enrere el concepte d'escola selectiva i introduir el concepte d'escola orientadora. Hem de vetllar per la equitat i per la qualitat per tothom. Els parlaments institucionals han donat pas a la lliçó inaugural d'enguany, a càrrec de Maria Acaso, directora de la línia d'investigació sobre educació en museus d'arts visuals a la Facultat de Belles Arts de la Universitat Complutense de Madrid. Amb el títol Poetizar el aula, Acaso ha explorat les influències dels mitjans de comunicació en la formació de valors i coneixements en la societat i com l'educació ha d'aprofitar totes les eines i recursos que ofereix l'art per ser més efectiva a l'hora de connectar amb l'alumnat. Tenemos que politizar la educación, tenemos que politizar la cultura, la ciudad y la vida. Todas las acciones de vida que tomamos, todas las decisiones de vida que tomamos, son acciones que transforman el mundo en el que vivimos. Y entonces, la gran pregunta del día 12 es ¿para qué? ¿Cuál es vuestro para qué como profesores? ¿Por qué os levantáis cada mañana y os vais al centro y pasáis 8 horas? ¿Para qué hacéis esas clases? ¿Cuál es el objetivo político de vuestro trabajo? Durant aquesta jornada també s'ha fet un reconeixement als professors que fa 25 anys que exerceixen la seva activitat docent al municipi i s'ha fet entrega d'un premi als alumnes que han obtingut millors notes del cicle formatiu de grau mitjà i grau superior, de batxillerat i de les proves d'accés a la universitat. Tot plegat és un preludi de l'inici del curs escolar on torna el programa Interseccions per segon any consecutiu, una iniciativa que té com a objectiu crear sinergies entre el món de l'educació, la cultura i la comunitat.